Jornada de networking al polígon de Can Volart de Parets per posar en contacte empresaris del municipi per possibles projectes de futur. La jornada ha comptat amb el director del circuit, Joan Fontseré, que ha explicat als empresaris les potencialitats de les inversions a l'entorn del circuit. En Nicolás i en Josep, dos empresaris de Parets, tenen poc més de 7 minuts per explicar-se l'un a l'altre quina és l'activitat de la seva empresa i quin producte comercialitzen. Es tracta d'una jornada de networking que s'ha fet al polígon Can Volart de Parets per posar en contacte empreses del municipi. Però sí que ens nutrim d'aquests contactes i de necessitats de col·laboració entre les empreses que hi ha aquí a Parets i les que no, per tots els nivells, eh? Col·laboració dintre del polígon, col·laboració per informació, per tindre coneixement del que podem fer conjuntament per poder millorar i després col·laboració directa, no? Tindre els partners o els col·laboradors que necessitem. Bé, nosaltres també treballem molt per fora, bàsicament internacionalitzem, però bueno, conèixer empreses que tens a prop doncs sempre és un valor. La jornada també ha comptat amb el director del circuit de Barcelona-Catalunya, Joan Fontseré, que ha explicat als empresaris les potencialitats d'inversió que suposa el pla director del circuit. Per què el posem en valor? El volem posar en valor perquè som conscients de que genera aquest pol d'atracció, que genera aquest motor, i per tant el que volem és que també aquest valor, aquest pol d'atracció, ens ajudi al desenvolupament aquell que tots ja coneixem, que és el de les infraestructures. La jornada ha comptat amb una quinzena d'empresaris de Parets.